En natació, dues mínimes més dels nedadors balears per anar al Mundial de la Xina. Ha estat a la tercera jornada del Campionat d'Espanya de piscina curta. I les dues gràcies a Hugo González de Oliveira, els 100 escana i els 200 estils, després de la seva participació a les sèries d'avui de matí. La primera mínima la va aconseguir Cata Corró en la primera jornada. Va ser als 400 lliures, on també va ser, per cert, medalla de plata. Ahir, a la segona jornada, Cata Corró i Marc Sánchez es van penjar la medalla d'or en la prova dels 400 estils. Aquest or ha suposat també la mínima per a Marc Sánchez. D'altra banda, Corró també ahir va ser plata en els 4x50 lliures amb el seu equip, el Sabadell.